Que diu que Felipe González és un carcamal. Ah, jo pensava que havia dit Felipe González Carcamal com si fos el segon cognom. Ah, sona de cognom. En Felipe González Carcamal. Un nom català de Real Catalana. Home, sí, fa molta pinta de ser català i d'estimar el poble català. Felipe González Carcamal. Carcagal. No? Què m'expliqueu? Què fas tu aquí? Com que faig aquí? Ja, no. Que avui, toca, ja. Avui ha de venir el senyor Don Antonio. Avui havia de venir el bo. El patrón. El Don Antonio... És que m'ha trucat, que no sé què coi. Sí? S'ha quedat tancat a l'ascensor de TV3, un ascensoret molt petit que tenim. Hi ha un ascensor a TV3. Hi ha un ascensor a TV3. Va, primera notícia. Hi ha un ascensor a TV3. Això ja ho tenim. S'ha quedat tancat a l'ascensor, que no sé qui, amb unes mans de dona, manipulant no sé què de la botonera, i que no pot sortir. Són unes dades molt concretes per haver-te quedat tancat en un ascensor. Unes mans de dona... Tu sabràs, Toni, quin tipus d'informació estàs donant a la gent de la tele. I el que és encara més preocupant, qui em paga a mi el caputxino noiset, que se suposa que m'ha donat els 45 cèntims al... Jo, per ordre d'antiguitat... Jo vaig entrar 2 setmanes després de tu. Sí? Sí. Sí, bueno, però qui s'ha quedat amb el programa? Qui presenta el programa quan es queda tancada la gent en un ascensor perquè unes mans de dona... Vaja. Unes mans de dona. Sí. A veure, ensenya les mans. Qui té mans de dona? Unes mans de dona. Han deixat en cursi... I aquest ascensor, que ningú no n'havia parlat mai a la història de TV3. Aquest canal té 40 anys. No et confinis 10 dies i potser t'ho confiaran en tu, Òscar. No em vull posar xunga. Però a veure, què portem avui? Què farem? Jo puc fer això, mira. A veure, què tens pensat? Ojo. Home! Però això... És el que està demanant Catalunya. És el que demana Catalunya. Perdona, Magí, però la croqueta ja s'ha fet. Ho va fer la Charlie la setmana passada. Material nou, comencem! I tu pensa, eh? Escolta'm, que tens el cap així de rascar idees. Vinga, va, comencem. Jo puc. Està passant, som en directe a TV3, quan passen 2 minuts d'un quart de nou. Ben tornat, Òscar! Moltes gràcies, Elisenda. Després de 10 dies de quarantena, per fi has pogut tornar a sortir de casa. Com has passat aquests dies? Fantàstic. No poder sortir de casa quan tens una terrassa de bar just a sota de casa està molt bé. Veia la gent prenent-se les canyes i dient: "Ai, sembla que un veí està regant les plantes." I no, era jo, plorant. Ai, pobra. I escopint una mica, però de plorar. Quan et cau el moc, era moc bava. I la gent... Està plovent, no? Estic plorant. Pobre Òscar. No t'has perdut gaire, eh? Mentre no hi eres, no. Mira, un dels temes del dia és que Pedro Sánchez ha parlat de la taula de diàleg i ha dit això. Com? Alerta. Que tampoc és tan urgent i que, per tant, no cal precipitar-se. Jo suposo que la idea és anar-ho allargant, d'acord? Allargant, fins que ningú recordi de què merda s'havia de parlar a la taula de diàleg. Estratègia. És el meu primer dia de primer programa després d'haver estat confinat i és com si no hagués marxat mai. De fet, és com si hagués viatjat al passat, al 2018. Passat? La taula de diàleg! Espera, que tinc més notícies, tipus 2018. El Barça ha fitxat a Kun Agüero, que el 2018 hagués sigut un noticiàs. Però què passa? Però vull, a veure, xepi-xepi en català correcte, no? Han fitxat un senyor gran. Senyor gran. Amb molta experiència. Això sí, s'ha de valorar. Si no, tu i jo... Sí, estaria... Exacte. Després en parlarem de tot plegat. Però, sens dubte, la notícia de la que tothom parla és que demà entra en vigor la nova tarifa dels preus de la llum. Ole, ole! Que alerta! De què dependran? De què dependran? De què? De la franja horària. N'hi haurà 3. Compliquem-ho tot una miqueta. Exacte, compliquem-ho. 3 franges horàries de Paganini. La primera és la cara. La cara. La segona és la més cara. I la tercera és ja la franja abonament complet del Primavera Sound. Pica els dits. A cremar. Pica els dits. Sí? Encens i ja ets pobre. Exacte. Encens la llum. Soc pobre! I et quedes amb roba interior. I ve un senyor a expropiar-te. Expropiar-te. Vinc a expropiar-li tot. I a ficar-li una làmpara per l'oret. Bueno, en fi.
Oh, que divertit. Això m'ho fan el dijous, Òscar. No expliquis coses, sí? Per favor. Aquesta tarifa serà per les hores amb més demanda de llum, de 10 del matí a 2 del migdia i de 6 de la tarda a 10 de la nit. O sigui, de 6 a 10 de la nit i nosaltres a les 8 al plató amb tot... Estem bojos? Apaguem-ho tot. Apaguem-ho tot. Un moment. És que això comença demà. Demà entra en vigor. És igual. Hem d'acostumar-nos al canvi d'hàbits. Això és una televisió pública. Nosaltres hem de donar exemple a la gent. Em sembla bé. No podem anar amb llums com si això fos d'un país del primer món. No és Las Vegas, això. No és... Ja m'agradaria que fos Las Vegas. Bueno, per això, perquè hi ha com molts magos pops a Las Vegas. Apaguem-ho tot. Llums, pantalles, altaveus, marcapassos, el jacuzzi del Sanchis. El jacuzzi del Sanchis. Com es diu l'altre, el de donar plaer? El Satisfyer. El Satisfyer del Sanchis. Tot, apagat, prou. I fem una cosa. Què? Encenem la llanterna d'emergència. La típica que portem tots a la butxaca de darrere del pantaló. Amb el lot de Nadal ens regalen això. Però vols dir que no fem una mica de por amb aquesta llum? Si això fa por, ja veuràs quan la gent posi la rentadora a les 12 de la nit. Tu ja seràs al llit i el que sentiràs serà... Això és centrifugat? Oh, és ben bé que m'he traslladat a la meva habitació de la neteja. Carinyo, crec que el veí de dalt està tenint un poltergeist. Truca al 012 i demana per un exorcista. O quan la parella em trobi com a les fosques al passadís... Clar, seré la noia de la cantonada! Aquella cantonada... Sí, és que una vegada em vaig trencar el peu a la cantonada per anar a les fosques, aleshores seré la noia de la cantonada! Pensava que la noia de la cantonada era com molt faltón. Oh! Perdona, no, la noia... Pel peu. Pel peu. Amb aquesta nova factura, ni els morts veuran la llum al final del túnel. També els hi apagaran. S'ha acabat, mortets. Com dirà a partir d'ara Carles Porta. Poseu foscor a la foscor, que la llum va caríssima. Oh! I el que farà més por de tot és que a principis de mes et visitarà a casa teva un ésser pàl·lid i allargat que et xuclarà l'ànima. Què és? El rebut de la llum! Pare, ara sí que m'he collonit, de debò. Podem encendre les llums, companys, sisplau? Ara ja s'ha de passar la tonteria? Sí, se m'ha passat... Jo crec que ens hem passat una mica amb el terror avui. Som un programa d'humor. Si més no, la setmana passada encara era un programa d'humor. Potser hauríem d'explicar un acudit. De tant, salpebrem el programa. Vinga, una miqueta. Un acudit? Vols un acudit? Un acudit. Va, un acudit. Doncs a veure què et sembla aquest. Mira, aquesta nova mesura es fa per fomentar l'eficiència energètica i l'estalvi, segons el Ministeri de Transició Ecològica. Oh, transició ecològica. No sé què passa a Espanya amb les transicions, que mai surten bé, sempre és regular. És veritat. Ballem sobre tombes, amigues. Prou, companys de so, hem dit que prou dels riures de terror, que hi ha... No, no, això no són els tècnics de so. No? Això són els directius i accionistes de les elèctriques que se n'estan enfotent a la nostra cara, amiga. La puta cara. On your face. Avui tenim moltes coses per explicar-vos, així que comencem l'està passant. Som-hi! Iepa! Ai, avui, dilluns 31 de maig, i a hores d'ara, el govern de Sánchez sembla disposat a tirar endavant els indults dels presos independentistes. Lo que nosotros queremos es prestar ese servicio a España y normalizar la situación que se vive en Cataluña. Eso, pues si tiene costes, pues los tenemos que asumir, porque eso significa la función de gobierno. Se li ha d'agrair al govern espanyol l'esforç que està fent per arreglar la situació a Catalunya. Molt. Un aplaudiment. Un esforç, jo diria, al mateix nivell que d'Àvalos per no dormir-se mentre parlen. Se sentia l'aire condicionat d'Àvalos. Jo crec que no s'ho creu gaire i per això ho diu amb la boca molt petita i després de dinar fortet. Que en el cas d'Àvalos és una mica redundant. Com quan obligues els nens que s'han barallat a demanar-se perdó, que ho fan amb la boca petita. Demana-li perdó, Àvalos, i amb la boca petita... Perdona, Catalufo. Amb la boca més petita. Has fet petita i trista, tu, Sí, exacte. Perdona, Catalufo. Tot i que ell és valencià, si no m'equivoco. Com seria en valencià? Perdona, Catalufo. És el mateix? Jo diria que sí. Hem vist els matisos, Òscar. Gràcies. Aquest cap de setmana ha transcendit més informació sobre com seran aquests indults.
L'objectiu de la Moncloa, l'horitzó de la Moncloa, és que aquests indults es concedeixin el mes de juliol, indults individuals, lluny d'un indult general que no abarquin totes les penes. I a més es parla també de que els indults siguin reversibles, és a dir, que s'anulin si es torna a cometre el mateix delicte. Que bé! Què indults reversibles i parcials. Irreversibles com si fossin fundes nòrdiques. Oh, o vasectomies! Informació nova per Òscar Andreu. La vasectomia és reversible. Sí? Sí. No, com la no funciona igual ben bé que una funda nòrdica. No has de capgirar tot el cos pel forat, no? De dir, jo amb un parell de cables tallar blau i vermell i no explota res. Exacte. No és que per la uretra hagi de sortir tot el teu cos. No és ben bé això. D'acord? D'acord. Gràcies, doctora Carot. No, però ara la teva comparativa amb les fundes nòrdiques, sí, crec que són més fàcils de gestionar que els indults. Crec, ja és molt a dir, perquè una funda nòrdica gira de tu sol. Sí. Però en Josep Capella ha dit que l'indult s'anul·la si tornen a cometre el mateix delicte. Doncs Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, si ens esteu veient en una televisió de tub a Lledoners, el proper cop que vulgueu pacificar una manifestació, sobretot, no ho feu! No ho tornareu a fer. Que pel Suprem això seria com la casella de vete a la càrcel del Monopoli, de torneu a la presó. Clar, tornes a començar. Per enviar la gent, és una cosa molt boja, és per enviar a la gent a casa per pacificar. Ves que no volguessin, ves que no sigui tot psicologia inversa. Vaja, potser és això. Òscar, potser és això i tens raó. Com era d'esperar, PP i Vox ja han anunciat mesures per lluitar contra els indults. El Partit Conservador, de fet, recollirà firmes contra la mesura, contra els indults, i la setmana que ve tornarà a manifestar-se a la plaça de Colón al costat de l'extrema dreta per evitar el que qualifiquen de traïció a Espanya. Oh, sorpresa, torna la recollida de firmes contra Catalunya, que ja va fer el PP l'any 2006. Clar, per això a la dreta li diuen que són nostàlgics, els agrada tornar al passat. Sí, bueno, són molt del 2006, del 1936, tot el que acabi en 6 queda molt repartit. Sí, sí. I com més enrere, millor per ell. Per ells, per la dreta, l'extrema dreta, la dreta, l'extrema... Sí, són molts, són milions. Els jutges, els mitjans, els votants, els partits, no són quatre matats. Ara, sembla que al final la dreta espanyola s'està fent el seu lo volveremos a hacer. Això també ho han copiat. Estan robant el lema. Si només fos el lema. Exacte. No t'enfadis, Òscar. Ara potser t'enfades. Perquè cal recordar que la recollida de firmes del PP contra l'Estatut va ser el desencadenant de tot el procés de Catalunya. Fins i tot, alerta amb aquesta dada, Xavier García Albiol va declarar que va ser una campanya molt poc afortunada. Bueno, és que jo crec que t'has de preocupar una mica quan l'Albiol et diu que allò va ser una campanya molt poc afortunada. Pensa que ell és l'autor de Netegem Badalona. Uau. Vinc del Senegal, soc Xavier García Albiol. Sí que és veritat, eh? Ve de Baqueira. Més que del Senegal, crec que el seu perfil ve més de Baqueira, eh? O Baqueira o Perú. Una dels dos, sense voler racialitzar ni res, eh? Sense voler faltar. Seguim endavant per si de cas entrem a un jardí que no toca. Bueno, soc especialista. D'acord. Tinc totes les claus i cap funciona. O sigui, jo entro a jardins i de sobte... Deixem els jardins. No només PP i Vox estan en contra dels indults, també s'hi han mostrat contraris altres sectors de la dreta espanyola, concretament alguns exdirigents del PSOE. Ahir l'ABC treia aquesta portada on en feia una recopilació de tots ells. La vieja guàrdia socialista. Jo crec que va ser escriure aquest titular i l'anunci de baix a l'esquerra va aparèixer per si sol, pam. Aquest quin és? Problemes d'erecció, sexo es vida. Bueno, clar, segons com, si no t'has fet la... Vull dir, sexo es vida... Si no t'has fet la vasectomia, digueu clarament, perquè si no és... En fi... Bueno, també forma part de la vida, és disfrute, si és consensuat. És vida en un altre sentit, no tan literal. Aquesta persona és de vida. És veritat, com l'Àbel. Bueno, en fi, on deu s'ha de dir a les cookies de l'ABC, eh? Ho han clavat. Estaven entre això o hay un puesto de asesor en una elèctrica cerca de ti. Oh, yeah. Per la seva banda, Pere Aragonès ha enviat un missatge a Pedro Sánchez que va més enllà dels indults. En les properes setmanes, en tot cas, abans, diguem, d'aquestes vacances d'estiu, s'ha de posar en marxa la mesa de negociació amb l'Estat. Posar-se amb la taula de diàleg just abans de les vacances d'estiu? Bona pinta, no? Ui, tant. Si comences a fer reunions amb desgana perquè ja vols anar a pillar un vermut. Amb desgana o, pitjor encara, amb pantalons pirata i
ronyoneres. I xancletes de riu, que en Pere Aragonès m'aporta xancletes de riu i no de les de dit. Però què és, el senglar rock o una taula de diàleg? El senglar sènior seria, perquè ja, vull dir, ja han passat els anys... Senglar diàleg, potser funcionaria. Senglar diàleg, eh? Benvinguts al senglar diàleg. Ja em veig a Esquerra acceptant qualsevol cosa que li proposi el PSOE, encara que sigui una merda. Això pot ser ja el que ha passat algun cop, m'entens? El de sempre? Sí. Deixem-ho sobre la taula. En tot aquest procés dels indults, hi ha uns altres implicats que estan sent ignorats. Mm. Per sort, el president de Cantàbria... Ancho Ucas! Aquest... Senyor Ancho Ucas. Miguel Ángel Revilla. És com un viatjant d'anxoves. Aquest senyor porta 72 anys anant pels platós d'Espanya amb pots d'anxoves i fent-se passar com la persona més guai del món. Podem deduir que l'anxova et conserva? Podem deduir que Jordi Hurtado també menja anxoves? Perquè no ha envellit. Miguel Ángel Revilla. Jo, l'anxova et conserva, jo ho deixaria com a punt al llit de l'humor. L'anxova et conserva. Això, a l'escala, tu ja no necessites treballar mai més. Tu vas amb aquest eslògan, l'anxova et conserva. És boníssim. Patentem-lo. És teu. Marxem. No, patenta'l tu, jo, és tot teu. En Miguel Ángel Revilla, sí, aquest senyor que l'anxova el conserva, sí, ha sortit a visibilitzar-los. Escolteu. Yo me pongo en el caso de... el señor Marchena y sus compañeros en la sentencia de que de repente pues un presidente diga indultaos. Oiga, ¿y va a tener usted aquí trabajando un año preparando un juicio modérico para ahora dar un indulto? Home, indultaos. És que ningú pensa en el Marchena i la seva família o què? Jo penso en el Marchena i la seva família, però crec que no de la manera que te refereixes. No, d'aquesta manera no. Aquest jardí tampoc el toquem? No, deixem els jardins. Deixem els jardins. En tot cas, per saber si ha sigut o no un judici modèlic, a veure, potser hauríem de veure si Estrasburg té la mateixa estima que Revilla pels jutges espanyols. Mm-hmm. El que està clar és que mediàticament el tema dona joc. Aquest ha sigut el tema estrella de totes les tertúlies del matí. 11:26. Os pido un titular rápidamente y enseguida reabrimos el debate. Indultos. Clar, és que és el costum, suposo. Quan els tertulians els dona pas, els dona així. Adelante, insultos. Insultos. Venga. Endavant, Eduardo Inda. Ja estava aixecant el dit, no? A la que ha vist que era indultos, bueno, no. No és mi tema, no m'agrada. Si és insultos, endavant. Insultos, cascoporro, como pa una boda. Veurem si la taula de diàleg ajuda a arribar a un acord o la primera intervenció també serà... Endavant, insults! Insults! També podria ser. Som-hi. I abans d'una petita pausa, saludem, encara que no ens vingui de gust, en Magí. Bona nit, Magí. Oh, Magí, insultos. Has pensat, insultos. Saludem el Magí. T'ha vingut ja com... Sí, sí, ha sigut com un link, eh? Ha vingut un pensament darrere l'altre. De seguida parlarem del triplet del Barça femení. L'última hora esportiva, però, és un fitxatge del Barça masculí. Despectivament, Elisenda, el Barça fitxat el Kun Agüero. Home! Un dels millors streamers del món. Que en el seu temps lliure, de vegades, quan li sobra una mica de temps, doncs juga a futbol. No siguis exagerat, fill meu. Que no, que l'últim any se l'ha passat... Se l'ha passió? A Twitch i bueno, comentant coses de Twitch, jugant a videojocs. I no només jugant a videojocs, en comentaris de qualitat, sobre l'actualitat, com aquest que ha compartit, va compartir Víctor Rodrigo. Atenció a aquest vídeo del Kun Agüero. A veure, per favor, molt, eh? ¿Qué está pasando? Chuy, ¿vieron la... la bomba esa, el que explotó en Líbano, ¿no? Mamá. Bueno, vamos a jugar. És el Toni Cruanyes de l'Argentina, eh? Et dic una cosa, si em fa riure així, pago, eh? No, endavant, sí, però no perquè jugui a futbol, sinó perquè faci un especial a TV3. Bàrbaro, bo! I un glob de mig litre o 750 centilitres. Sí. Glob immens, perquè estava pensant a veure què dic i tot aquest temps li ha donat per pensar. Vamos a jugar. No, o potser se li ha dissecat el cervell i l'havia de rehidratar. Potser sí, eh? Tramola, Xesco Reverter, TV3, eh? Que prenen el lloc, el Kun Agüero prendrà el lloc de corresponsal. Però bé, això de comentar ho deu fer de tant en tant, la seva feina és jugar a futbol, no? No segons el que jo he llegit a Marca, perquè mira la notícia. Doncs Marca, el Kun Agüero anuncia su retiro temporal de Twitch para centrarse en la selección.
totalment secundari, no? Sí. Futbol, què vol dir? Que fins ara, que estava al City, sí. Això els aficionats del City ho han llegit com, bueno, ara estava sentat en els videojocs i, mentrestant, de tant en tant. Exacte, de tant en tant jugava una mica. Gens tendenciós, aquest titular, eh? No, no crec que el Marca vagi a fer mal al Barça. Quan han passat? Mai! I escolta'm, i el Kun, en quina posició jugarà? Doncs suposo que estirat al sofà i rodejat de ganxitos i llaunes de Monster, que és com juguen els streamers. Perquè jo crec, de veritat, que quan comenci la Lliga, doncs ell reprendrà la seva activitat principal, que són els videojocs. Esperem. I si no, per favor, que faci vídeos del nivell de l'anterior que ens has mostrat. Comentant. És a dir, tu imagina, estem llançant pedres sobre la nostra taulada, però jo crec que fa molta gràcia les notícies del dia comentades pel Kun i per una marca de llet o allò que vegui, i va fent comentari. Kun, deixa't estar del Barça i vine a l'estar passant. Ara ens ho pensem mentre no hi és en Toni, perquè quan torni demà crec que no secundarà aquesta emoció. Benvingut al Kun Agüero, molts èxits, li desitgem que guanyi molts partits amb el Barça, també. Ara farem una petitíssima pausa. A la tornada parlarem del triplet del Barça femení i connectarem amb Madrid, perquè hi tenim l'Enara Álvarez, que ens explicarà l'última polèmica de Ayuso. No marxeu, de seguida tornem a l'estar passant. Fins ara. Continuem a l'estar passant quan queden 2:45. Moment de connectar amb els serveis informatius. Toni Cruanyes, molt bona nit. Bona nit. Avui hem sabut que el Marroc ha demanat exigències al govern espanyol per aclarir la seva posició respecte al Sàhara Occidental. De fet, en un nou capítol de la crisi diplomàtica entre tots dos països, després del cas de Ceuta de la setmana passada, els marroquins ara comparen la seva situació amb el procés sobiranista català. Ho explicarem a partir de les 9. I també una dada molt positiva. Dijous de la setmana passada va ser el primer dia en què no es va notificar cap mort per Covid a Catalunya. Això és inèdit en els últims 11 mesos. De fet, les autoritats sanitàries han començat ja a anunciar que s'estan replantejant l'ús de mascaretes en espais oberts de cara al mes de juliol. I l'Ajuntament de Barcelona ha anunciat també l'obertura de les platges perquè s'hi pugui celebrar ja la revetlla de Sant Joan. Home, però per fi, Toni, portes una bona notícia? Home, ja tocava, sí, la veritat. Ja tocava. També dic una cosa. Home, Òscar, què tal? Com et trobes? Toni, perfecte, ja em veus. Aquí, el meu pla continua en marxa. Va desaparèixer la gent, i jo vaig guanyant posicions. Home, fas bon color, la veritat. Fa bon color. És la il·luminació i el maquillatge, no et preocupis. Sobretot el maquillatge. I tenir un petit balcó i sortir despullat, però no és l'hora. Però aquesta part no l'esteu veient, per sort, nens i nenes. Exacte. Una cosa, tornarà el Toni Soler i no reconeixerà el país, no reconeixerà res. Res. O sigui, la gent anirà sense mascareta, hi haurà festa de Sant Joan. Sant Joan a la platja, l'ideal del Toni. Sí. Sant Joan a la platja i molta gent. Tocant la guitarra. Però el Toni Soler trigarà tant a tornar? Home, en principi, avui havia de venir, s'ha quedat tancat a un ascensor, demà, en principi, el tindreu amb vosaltres, el Toni. Un ascensor, 24 hores ja n'hi ha prou d'ascensor, vull dir, li passarà. Farem una mica de menú. Uns tranxetes per la porta. Tranxetes, que la cosa ja està així. Pernilet dolç i un bimbo. I sense pa, que es faci el biquini amb les mans. Home, deixar de portar mascareta no és gens mala proposta, eh? Ho deixar en exterior, no? En exterior. Entenc que és en interior, encara haurem de portar la mascareta i... En interior hi haurà algunes condicions. Avui ho han explicat també, l'hem preguntat al Fernando Simón i ha posat alguns exemples d'on es podrà començar també a deixar d'utilitzar les mascaretes en espais tancats, en casos molt concrets, ja veureu. Home, si estàs sol i si no hi ha anat mai ningú en aquell espai, aleshores te la pots treure. Totalment. Home, si te l'has estat posant tu tota sola a casa teva, Elisenda, durant aquest últim any i mig, em sap greu dir-te que has fet el primo. Doncs digue-li a Aznar, perquè ho va fer ell, eh, Toni? Paraula de Toni. Exacte. El problema no és la pandèmia, si has fet això, Elisenda. És una altra cosa. Toni Cruanyes, moltes gràcies per aquestes bones notícies. Igualment, seguirem les notícies totes a partir de les 9 al TN. Gràcies, una abraçada. Adéu, adéu. Ara mateix passa un minutet de 9:45 i anem a connectar amb Madrid, on hi tenim l'Enar Álvarez. Bona nit, Enar. Bona nit. Com estàs? Ay, pues os he echado mucho de menos, ¿eh? Pero también te digo, estoy una semana sin venir y se ha revolucionado el programa. ¿Qué ha pasado? El otro día vi a Charlie P por los suelos, cambian las caras. Yo soy Antoni, pero me he tenido.
Sí. M'he fet uns implants i ja està, aquí en tens. I jo sóc la Charlie, però no m'he depilat. Vale, todo en orden, entonces. Nada, por aquí deciros que bueno, el verano ya ha llegado, la gente lleva medio desnuda por la calle, las terrazas siguen con su turno y Ayuso se nos ha hecho hasta novio. És molt fort això, és molt fort. Paralitzem Catalunya. Ayuso té novio. Oh. No, no, tiene novio. Aquí, además de libertad, se respira ya alegría también. O sea, venga, ya para adelante con todo. Cachondeo. De hecho, mira, yo no sé si será el amor, pero creo que se ha venido un poco arriba, porque ha dado unas declaraciones sobre sus planes de futuro para la Comunidad de Madrid y son estos. Veréis. Por tanto, Madrid se está convirtiendo, sobre todo en el epicentro de los acontecimientos internacionales más relevantes a día de hoy, algo que es para todos nosotros una oportunidad y que sienta las bases para un futuro prometedor donde vamos a vivir una auténtica revolución que yo creo solo es asimilable a la movida en los años 80. Llegan los mejores años para Madrid. El referent de la teva ciutat és als anys 80, eh? Boom! Bueno, i és la movida. No, no. Es que no puedo más con la nostalgia de los 80, es que dura más que los propios 80. Certament. Y es como, por favor, ya tenemos a Alaska y a Mario en todos los programas de televisión. Felipe González ha sacado un podcast. ¿Qué más horrores nos esperan por culpa de esta movida? La heroína. Home, imagina't un crossover. Pero es que escúchame, si es que la heroína, si quieres, también la puedes encontrar. Es que no necesitamos echar de menos los 80, absolutamente para nada. Deixem d'intentar tornar als 80. Sí. Escolta, ens portes més temes, Enar. Un altre tema és... Pues vamos a ver, hablando de movidas, lo que dijo Errejón la semana pasada en la SER en una tertulia que hubo sobre salud mental, veréis. Con que vivimos a tanta velocidad que todas las experiencias tienen que ser todo el rato únicas, ¿no? Y entonces si sales, todos los días que sales tienen que ser como Nochevieja. Y quizá en realidad lo más revolucionario que pueden hacer nuestras generaciones es la pausa. Aburrirte, es que la vida real no es una story, ¿no? Ni es una sucesión de stories. Entonces está como defensa de que, pues igual lo más revolucionario que podemos hacer es apagar el móvil. Bueno. Acércate al micro, chaval. Revolucionario. Tengo algo que decir, digo, vamos, no sé, regular los alquileres, mejorar la sanidad, no recortar en educación, que hay muchas cosas súper revolucionarias que podemos hacer. Mejor que apagar el mòbil, per favor. Home, una mica sí. Sí, i a més, apagar el mòbil és tornar als 80. No, és veritat! Sí, sí, sí. No, apaguem el mòbil, posem vaquilles als llocs, prou. No, pues es que además es que el mòbil está ya hecho para que no lo tengamos que apagar nunca. O sea, por favor, mensajes populistas en la izquierda ahora también. Esto ya está copado por la derecha. No puede ser. No copiem, per favor, els espais ja estan ocupats. I tercera notícia que ens portes, Enar. Perdona, digues, digues. La última noticia... No, no, que os iba a decir que a mí yo creo que a lo mejor le vendría bien que de verdad la vida fuese como una story para que sus declaraciones después de 24 horas, ¡pum!, se esfumasen. Això no només a Rejón, eh? A més d'un l'aniria bé. A més d'un, però a Rejón especialment. A més, a mi me pilla muy lejos. Efectivamente, a Rejón especialmente. Y para acabar, pues vamos a ver, la guinda, que como hablábamos de stories, Instagram, tal, se viene nueva foto de Colón. Hay una plataforma que se llama Unión 78... No. Visca el naming. Visca el naming. Als 80, un altre cop. Sí. És com de reunió. Efectivamente. Sí, sí, sí. Saca el whisky Chelly. Reunión 78. Sí, sí, sí. Stop 80, ya lo hemos dicho antes. Bueno, pues esta plataforma está liderada por Rosa Díez y Fernando Savater, que yo creo que en vez de andar convocando manifestaciones en contra de los indultos, deberían ir de verdad al psicólogo porque están fatal esta gente. Ánimos. La foto se va a parecer mucho a esta, porque ya han confirmado PP, Vox y Ciudadanos. No os lo esperabais, ¿no? Esto, ¿eh? ¡Oh, sorpresa! No os lo esperáis para nada. Yo creo de verdad que Rosa Díez convoca estas manifestaciones para darse, como cuando yo me voy a las discotecas y me doy una puti vuelta, a ver si pillas algo, a ver si alguien me mira, pero que no sea el de Ciudadanos, pero de los demás que me miren, a ver si alguien me da curro. Enar Álvarez acaba de comparar Rosa Díez amb una puti vuelta, eh? No, bueno... Però... No, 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 està bé, està bé. Està és que... Pesca per arrossegament, pesca amb dinamita, 4 de la matinada, faig l'última volta, que ja només pots agafar una ETS. Molt bé, parlant de jardins, eh? Sí. Enar, dilluns et tornem a sentir. Moltes gràcies. Una abraçada, Madrid. A vosotros. Adéu, adéu. És dilluns i toca posar-nos al dia de la jornada esportiva del cap de setmana. La repassem amb en Magí. Bona nit, Magí. Magí. On era? Per què has marxat? Ja,
S'han dit uns crits que venien d'un ascensor, però dic, no crec que sigui important. Deixa, un senyor. Endavant, endavant, què ens havies de parlar? Perquè ho hem dit abans, avui el Barça ha presentat el Kun Agüero. Exacte, sang jove, per anul·lar la plantilla, que és el que ve, Quichalla, el proper potser Guardiola. Però com a jugador. Bé, poca broma. Més d'un ho secundaria. Doncs millor, si us sembla, parlem del Barça, de l'altre Barça, del que guanya coses. Ara. Això és, el Barça que guanya coses, el Barça femení o la Barça. La Barça. Perquè després d'endur-se la Lliga i la Champions, les blaugranes també van guanyar la Copa. Home, triplet, eh? Triplet, exacte. Històric. Tu, un, dos, tres, i has dit triplet. Triplet, clar. Ja surten així. Així ho van anunciar allà al Facebook. Bueno, elles, no escriuen elles al post. No. No estan tan ben pagades com els homes, però no tan malament. No ho sabem. Llavors, aquest equip passa una cosa. Està guanyant molt, el cervell humà ja no assumeix tantes victòries. I què passa? Que ja no saben què estan guanyant. Mireu quin comentari fa aquest senyor. Pregunta, which cup is this? Quina copa és aquesta? O sigui, com dient... Un altre, però si encara no he acabat de celebrar l'anterior i ja hem guanyat un altre. A veure, en Judoski tampoc no vindria a ser estadista futbolístic. Home, però és una persona que s'informa per Facebook, que n'hi ha moltes, i llavors és una velocitat diferent. Lenta. Però això és normal. Això passa perquè... per culpa de l'opulència. A veure. O sigui, a la gent rica li passa això. Jo quan vaig quan deixo el cotxe al pàrquing, per tornar i no el trobo, penso, hòstia, a quina plaça havia aparcat el cotxe? En canvi, la gent rica no troba el cotxe i pensa, hòstia, amb quin cotxe havia vingut? Ah, per il·lusions, Òscar, això t'ha passat molt? No, jo vaig en helicòpter als llocs. El de cotxe és bastant de pobre. És molt de pobre. Força de pobre. O sigui, hi ha un altre que és anar i que et portin amb taxi, per exemple. Sí, cert. O amb altres, com es diu, mitjans de transports públics. Com, per exemple, la Calesa, sevillana. Que et portin en un escut, també, pujat en un escut. Algun consell per a aquestes persones? Sí, que ho facin sota pali. Sota pali, anar a aparcar amb un pali o que et portin unes persones, diguem, més baixetes que tu, això et dona molt d'empaque. El pali dignifica. És el titular d'Òscar Andreu. Excepte si ets el conductor. Exacte. I si no dignifica, creus que no dignifica, t'afusellen. És el que t'ho dic. No dignifica, pum. Mira que digne que estàs. Alguna cosa més sobre el Barça femení? Sí, consell. Deixeu de guanyar coses, dones, perquè els homes desorienten. Perdona? Un home dient a dones que deixin de superar-se. Volia insultar-te, però diré que em sembla un consell de merda. Podria ser el contrari del feminisme, això. Si no fos perquè és el feminisme liberal. Però deixem el futbol i parlem de futbol d'aire, o sigui, de bàsquet. Ui, ui. El bàsquetbol, el que va fer ahir. El bàsquetbol no va sortir bé ahir. No va sortir bé. Ahir el Barça de bàsquet va perdre l'Eurolliga. Aquí tenim a Jessica Vicius a la foto, l'entrenador del Barça. Tinc una teoria sobre ell. Endavant, desenvolupa la teoria, que m'agrada molt. Tu pots saber com va el Barça al marcador només mirant-li la cresta a Jessica Vicius. Oh, alerta! Perquè la seva cresta et diu el seu estat d'ànim. És com la cresta de les orques. Sí. Ja veu que les orques que estan en captivitat... I mai més els hi torna el lloc, eh? Ah, no els hi torna el lloc. No, un cop han estat en captivitat, mai més. Clar, perquè no hi ha policlínica orca que te puguis... Policlínica orca... Te la pugem, és com una viagra de l'orca, no? Exacte. No el poeta, sinó l'animal, que es pren una viagra i pam! Alerta, oportunitat de negoci, desenvoluparem. Volem exemples de com funciona la teva teoria. Sí, per exemple, principi del partit, d'acord? Cresta cap amunt, perquè aquí el Barça està guanyant. Com té la cresta? Cap amunt. Tintinejant, la cresta, endavant. Sí, sí, tintinejant. Tu per la cara no diràs que està content, d'acord? Perquè Jessica Vicius té un problema d'expressió facial que els científics anomenen ser lituà, d'acord? T'havia cregut, però... Però si li mires la cresta, dius, val, anem bé. Final del partit del Barça, el Barça perd. Atenció, ara veurem com tenia la cresta... Ui! Ha caigut. Cabell trist. Totalment, cap a baix. Sí, sí, sí. Està destruïda, eh? Sí, sí. Cabell trist. Com les orques en captivitat. Direu, hòstia, has anat aquí a buscar... O això igual és perquè durant el partit se la toca... Exacte, has de buscar la foto que afirma la teva teoria, però no és veritat, això. Val, m'agrada que diu això, perquè és mentida. Anem a un partit que tingui molta tensió.
Barça-Madrid, d'acord? Final del partit, que el Barça va guanyar 79-72. Com està la cresta del Jessica Vicious? Cap amunt! Cap amunt. Perquè està content perquè ha guanyat. Teoria validada! Som davant del descobriment més apassionant que ha fet la biologia des de l'ornitorrinc. Sí. Mira, jo et diré sí. Sí. Perdoneu. Sí. Jo m'he llançat No, diria que sí. Antoni diria que no, nosaltres diem que sí. Sí. Bravo, Magid. I següent pregunta, sí. Què fem amb aquesta informació? Ni puta idea. Res. No ho sé. Us està bé fer res? Bueno, omplim una miqueta de televisió. Vingo. Televisió familiar, una televisió blanca, una televisió per tot el món, pels nens i per les nenes. Una televisió que, segons com, també fa vomitar. Ai, va. No, perdoneu. No, però imagineu-vos realment que poguessin detectar si una persona està deprimida mirant-li el cabell. Home, seria molt xulo, eh? Sí que... Amb el teu... Ja. No, a mi no em serviria. Si vas a... Però, has anat a colpejar. Per què no? Per què no? Jo proposo, tothom que es deixi cresta, i així, hòstia, seria un avenç històric per la ciència. Sí, sí. I no només per la ciència, també per la psicologia. I, En el teu cas, si apliquéssim aquesta teoria en tu, com seria el teu cerrell? Jo, si portés... Voleu veure com seria jo si portés cresta? Sí, per favor. Sí. Doncs, podem fer una simulació, companys? Oh! Aquesta seria la cresta que jo... Cresta trista. Home! Directament emoji de careta trista. Això ho ha fet una intel·ligència artificial, també? O sigui, hem donat les dades a l'ordinador per crear cresta trista. Sí, sí, sí. No acabo de veure allò de la cresta, eh? Sí, veig aquí un senyal que t'han posat uns alienígenes o extraterrestres al front. Però és això representa aquest pèl? És cabell, sí. Ah! No és cabell seu, a més. Surt ja... S'expressa directament. D'acord, d'acord. El cabell. Jo, per un moment pensava que era un tatuatge estrany que t'havies fet, Magí. En tot cas... Puc explicar una cosa? Molt ràpidament, tens 5 segons. Val, doncs no. Demà ho expliques, que demà torna el Toni per si la cosa és punible o delictiva, i així no menjo jo el marró. Fins aquí l'està passant. Demà tornen aquesta colla, i sobretot en Toni, que ja estarà recuperat. Gràcies per veure'ns. Fins demà a l'està passant, a partir d'1:15 del vespre. Adéu, adéu! Al cel amb ella.